Bé, pel que fa a l'agenda del cap de setmana, vos recordam que té lloc la Fira de la Sípia del Port d'Alcúdia, una fira que arriba en un molt mal moment per a aquesta espècie. Se n'agafa molt poc, diuen els pescadors. De fet, els bars i restaurants que participen en la mostra la compren a fora. I, per cert, la Confraria de Pescadors ja ha anunciat que enguany no farà la tradicional fi de vada multitudinària. Arriben les barques al moll del Port d'Alcúdia amb la pesca del dia. En plena temporada de sípia, els pescadors se'n fan creus del poc peix que capturen. Fatal, no ho havia vist mai. Tampoc no ho havia vist mai. Havia vist que hi ha temporades que agafen més menys, però tota l'eixida, que diguem, tota la temporada malament, no, no ho havia vist mai. Desconeixen les causes que fan que hi hagi poca pesca, però no només hi ha poca sípia. Todo va menos porque no es la sépia. Es que es el yonquillo, todo va menos, la verdad. Y no se sabe, no se sabe, por lo menos, yo creo que es el tiempo y todo, la verdad que todo acompaña. Jo avui a lo millor he duit 13 o 14 quilos de sipis i a lo millor tocaria que fos negre faig a lo millor 25 o 30. Mentrestant, la zona del moll es prepara per a rebre milers de visitants. A la plaça de la Quarantena ja s'ha muntat l'envelat de la mostra gastronòmica. 38 restaurants prepararan plats elaborats en sípia, un dels principals reclams de la fira i dies de molta feina per als negocis. Hace ya más de una semana que estoy organizando. Somos bastante y a correr todo el mundo. ¿Cuántos platos preparáis en total? 9, 10 con la entonada. Quilos i quilos de sípia que en molts casos han de comprar de fora perquè la que es pesca a la badia és insuficient. No és el cas del restaurant Xaloc, que l'ha comprat de tots els pescadors locals. Yo aproximadamente que han sido unos 400 o 500 kilos, más o menos, he comprado muchas, ¿verdad? Lo que han traído poco a poco, un día me traían 10, otro de 30, así me han ido trayendo. Enguany, per primera vegada, la Confraria de Pescadors del Moll no participarà a la fira. Sempre elaborava una fideuada de sípia multitudinària que enguany han decidit suprimir per manca de pressupost. Diuen que la Direcció General de Pesca no els ha concedit una subvenció econòmica que els ajudava amb les despeses. La Conselleria, per la seva part, confirma que enguany no s'ha convocat cap subvenció perquè cap entitat n'ha presentat sol·licitud. L'Ajuntament respecta la decisió de la Confraria i assegura que, tot i no haver-hi l'embalat, es mantindran les atraccions per als infants a l'esplanada del Moll Vell.